A més de millorar la mobilitat, hi ha una altra gran assignatura pendent de país, que és la planificació de les energies renovables que afecta tant i a tantes comarques. No és menor l'oposició que generen les línies de molta alta tensió que pretenen evacuar i transportar l'electricitat que generen grans parcs eòlics o solars entre comunitats autònomes. Doncs bé, la ministra de Transició Energètica, Teresa Ribera, ha dit que no podran ser privades. Necessàriament hauran d'interconnectar-se amb la xarxa de red elèctrica més propera. La mesura pretén evitar la proliferació de línies que farien centenars de quilòmetres i obririen més afectacions de tot tipus al territori per on creuarien. La ministra ha fet aquestes declaracions en una extensa entrevista al programa del podcast Meteo Mauri de Catalunya Ràdio, ara que fan 10 anys. La podeu recuperar, per cert, a partir d'aquesta tarda. També havia aixecat moltes protestes al ramal de la línia de molta alta tensió entre Santa Coloma de Farners i Riudarenes a la Selva. Avui hem sabut que la construcció queda descartada. Segons l'acord entre Esquerra Republicana i el govern espanyol, ara s'estudiaran alternatives, diuen, més respectuoses amb el territori. El projecte s'atura després de 15 anys de lluita de la plataforma contrària al projecte i també dels ajuntaments afectats, Consell Comarcal, Diputació i el mateix Parlament de Catalunya. El ramal hauria tingut 37 torres de més de 70 metres d'alçada en un tram de 17 quilòmetres que travessava el massís de les Gavarres. La Generalitat presentarà al govern espanyol un projecte alternatiu en els pròxims mesos. L'impacte esperem que sigui molt menor a l'actual. Primer, perquè no seguirà una línia al mig d'un espai forestal, amb zones humides, amb un impacte paisatgístic degut a la seva situació de carenes de muntanya. Estem parlant d'un projecte que dona una resolució molt més efectiva. Estem parlant d'un projecte molt més sensat amb el territori. Hi ha hagut propostes alternatives a través del Col·legi d'Enginyers i també del CILMA, que el que han fet és evidenciar que hi ha altres alternatives molt millors, no només a nivell econòmic, que ho són, tècnicament molt més viables i amb un impacte mediambiental molt diferent.